Y la meva àvia es va posar malalta perquè no es va posar la vacuna. Y ponerse la vacuna es algo bueno. És molt important posar-se la vacuna. Ah, sí, no lo sabía. És important per nosaltres i per la gent que ens envolta. ¿Y puedes explicarme más de eso? La vacuna és com un entrenament pel cos. Quan arribi la malaltia és com que batallen i la vacuna, com el cos ja està preparat gràcies a la vacuna, guanya. Ok, es que yo había escuchado otras cosas, pero ahora con lo que me estás diciendo es que yo no sé qué pensar. Deberies informar-te amb el teu metge o buscant informació de veritat. Ok, entonces lo que me está diciendo es que antes de decidirme tengo que informarme bien. Exacto. Pero las vacunas hacen daño. Tu creus? Y sí. La veritat és que no fan mal i sols es nota quan fiquen la vacuna. Pero yo he escuchado que hacen mucho daño. Això es diu fake news o desinformació. Escolta, Iker, com podem saber si el que llegim sobre les vacunes a TikTok o Instagram és veritat? Tens raó. El més important és fer servir el pensament crític. No ens podem creure el primer vídeo que veiem només perquè tingui molts likes. Hem de buscar fonts fiables. I com contrastem la informació exactament? Doncs només hem d'investigar. Mira qui ho escriu. Busca si altres diaris seriosos diuen el mateix. Sobretot, comprova si hi ha evidència científica. Si una notícia sembla massa boia, probablement no ho és. D'acord, llavors abans de compartir, primer pensem i després verifiquem. Millor estar segurs que anar errats.